Confitura de primavera confinada. Ara que estem tots confinats, vull dir-vos quelcom de molt important. Ara que ens passa la primavera per fora, i que el temps passa, o no, volant, us volia dir que no cal ser cap geni ni tenir bigotis per imaginar. Imaginar que han sortit les roselles en aquells camps de blat. Imaginar que plou a la ciutat i les orenetes fan el niu sota el teulat. Imaginar que la nit d'estrelles en té un grapat. I que el vent empaita els núvols i els núvols tornen flotant. Que ara ja no cal tancar els ulls per sentir les granotes cantar. Que l'heura juganera se m'enfila pel braç, o és el meu braç que vol jugar? Que se m'enreden les paraules perquè us trobo a faltar. I que el llibre i la rosa i el drac, enguany, seran un poema visual. I tu, t'animes a escriure i descriure el teu poema visual?